Fundició Dúctil Benito de Manlleu va ser divendres l'escenari de la subhasta de les obres de parelles artístiques, experiències creatives per la salut mental, conduïda com cada any per Jordi Casadevall. L'acte va reunir una 80ena de persones i va posar el punt i final a l'edició 2010-2011 del projecte organitzat per la Fundació Centre Mèdic Psicopedagògic d'Osona amb el suport de l'Obra Social d'Unim i la col·laboració també de Fundició Dúctil Benito. Davant d'un públic molt participatiu, les 19 obres que es van subhastar van ser adjudicades per un valor total de més de 5.500 euros. En els parlaments de l'acte, Mireia Valldoriol, la directora de Benito Artis, va remarcar la funció d'integració a través de l'art de les parelles artístiques i va oferir la col·laboració de Fundició Dúctil Benito per a properes edicions. En la mateixa línia, Maria Àngels Blasco, directora dels serveis territorials a la Catalunya Central del Departament de Cultura, va elogiar la funció rehabilitadora d'aquest projecte. L'acte també va servir per retre homenatge a Miquel Arisa, la seva última intervenció pública com a president de la Fundació del Centre Mèdic Psicopedagògic i del qual Mercè Generó, gerent de l'entitat, en va destacar la seva implicació en la iniciativa. En aquesta edició, l'exposició itinerant que s'organitza amb les obres s'ha instal·lat en diferents municipis de tot Catalunya, com és el cas de Vic, però també Barcelona, Sant Celoni, Torelló, Lleida, Roses i Manlleu. Hi han participat un total de 22 parelles artístiques i s'hi han realitzat visites guiades amb l'Associació de Familiars de Persones amb Malaltia Mental de la Garriga, el FAR, els tercers curs de teràpia ocupacional de la Universitat de Vic, un grup d'estudiants d'Educació Social de la Universitat de Lleida i els usuaris del Club Social La Brúixola, també de Lleida.